Aquesta és la casa pairal de la família, la masia Can Pastoret de Molló. Aquí els nostres avantpassats es van dedicar a la ramaderia i a l'agricultura de muntanya. Ara fa uns anys el meu pare amb un ramat d'eugues i després jo amb la meva dona i la meva família amb vaques i cabres hem reiniciat l'activitat ramadera i agrària aquí a la masia. Ens dediquem a la cria de vaques, eugues i cabres de producció extensiva i ecològica. Els nostres productes són principalment les carns, l'estrella és la carn de poltre. Tots són en producció ecològica, però les singularitats que volem destacar és la proximitat i sobretot la naturalitat. És una producció de muntanya adaptada al nostre entorn, al màxim de natural i saludable. La nostra producció segueix les pràctiques tradicionals ja dels nostres avantpassats, la ramaderia basada en l'aprofitament dels recursos que tenim a disposició, les pastures, el sotabosc, les pastures d'alta muntanya, al màxim de natural, i a les èpoques hivernals sí que hem de complementar i per això disposem d'instal·lacions on alimentar els animals a l'hivern. El nostre entorn és clau amb el producte que obtenim. Marca el sabor, marca la qualitat i sobretot que és un producte al màxim de natural i ecològic. Nosaltres esperem que el consumidor valori els nostres productes perquè donem les màximes garanties, ens poden venir a conèixer, provar-los.